Vaig descobrir la història del rebombori del pa fa molts anys i des del moment que vaig llegir una transcripció d'una crònica del moment ja vaig pensar, uau, això és magnífic. I durant molts anys he anat seguint la pista del rebombori del pa i del protagonisme que van tenir les dones fins que en un moment determinat em vaig poder posar a mirar documentació a fons perquè era un tema que m'impactava molt, sobretot pel que fa referència al protagonisme que van tenir les dones en aquella revolta. Tot comença perquè es pengen als arbres o a les parets un paper que indica que es pujarà el preu del pa. I en el moment que apareixen aquests papers, les dones esclaten, cremen les parades de venda del pa i cremen també el pastim, que era el lloc on, diguem-ne, l'obrador general de la ciutat. I a partir d'aquell moment se suma la població de Barcelona, de poblacions properes, i hi ha el gran moviment popular que comença en dones però que després acabarà sent una revolta que a la ciutat implica la participació de moltes persones, però també implicarà la rebaixa del preu del pa, del vi i de la carn. Aquest episodi en concret de la història de la ciutat m'interessava perquè parlava clarament i amb documentació del protagonisme de les dones. Moltes vegades en història s'oblida una mica, no?, el paper que han tingut les dones a la història, i aquí hi havia documentació, hi havia cròniques del moment que explicitaven clarament aquest protagonisme femení. Per reconstruir aquests fets m'he basat fonamentalment en documentació que es troba a l'Arxiu Històric de la Ciutat de Barcelona. També he utilitzat fonts de la Biblioteca de Catalunya i de l'Arxiu Nacional de Catalunya. És documentació que es troba, alguna d'ella fins i tot es pot consultar des de casa digitalitzada. M'ha interessat, a banda dels fets que es narren, m'ha interessat molt descobrir tot allò que es belluga al voltant. I, per exemple, una de les coses que m'ha impactat va ser descobrir un procés d'una dona teixidora que denuncia el marit per maltractaments. Al segle XVIII, que una dona s'atreveixi de classes populars a assistir, diguem-ne, a denunciar la violència domèstica, em va semblar un document important, i com aquest hi ha molts altres documents. En principi, aquesta mirada, jo crec que en el moment que s'incorporen dones a la pràctica històrica, fixem la mirada també en un altre punt, i seria descobrir aquesta nova mirada sobre la història, crear una nova narrativa on les dones prenguin protagonisme. El rebombori del pa esclata 2 mesos abans de la Revolució Francesa i el cònsol francès a Barcelona té molt d'interès en seguir la revolta, per alguna cosa serà. És un precedent, sí, de la mateixa manera que abans del rebombori va haver altres precedents. El rebombori del pa, protagonitzat per dones, estaria després molt vinculat amb altres revoltes del segle XIX i especialment la vaga de dones del 1918. És a dir, hi ha tot com una línia de continuïtat històrica del protagonisme de les dones en la història de la ciutat. Només cal buscar-ho. M'ho he passat molt bé. Jo crec que aquest és el gran impacte. La figura que a mi em donava més força per explorar aquest tema era la figura de la Josefa Vilaret, que va ser una de les condemnades a mort per haver participat en el rebombori del pa.